Aquest aparell és el Ninus, el nou dispositiu d'aprenentatge i ensenyament d'educació infantil que ha incorporat la xarxa d'innovació educativa. D'alguna manera entra en una de les noves teories que s'utilitzen en l'ensenyament i aprenentatge, que és la gamificació. Tothom té clar que a partir de les emocions i a partir del joc doncs és una manera d'aprendre, i en els nens petits això encara és fins i tot més significatiu. El dispositiu projecta continguts digitals al terra i permet la interacció de l'alumnat i l'ús de recursos creats pels mestres. Imagina't, en una classe un nen entra i troba una girafa o entra un lleó, de tal manera que es fa directament amic aquesta eina. I pel mestre és un element molt innovador, però molt fàcil d'usar, perquè per fer usar un Ninus no cal saber de tecnologia. Només amb una tablet i un dit tenen accés a tots els continguts del projecte d'educació infantil. El projecte es desenvoluparà durant un curs a les escoles Pau Casals i Miquel Martí i Pol.